Avui recordem 6 artistes de la nostra cultura nascuts un 24 d'agost. Felip Masó i de Falp, 1851, Barcelona. Pintor que va conrear diversos gèneres, destacant especialment en la pintura històrica i costumista. També va realitzar retrats i escenes inspirades en la vida quotidiana. Francesc Llop i Marquès, 1873, Campredó. Pintor i dibuixant de sensibilitat impressionista. Va treballar també l'aquarela i va exercir com a enquadernador i restaurador d'art. Àngel Tarrach i Barrabia, 1898, Barcelona. Escultor amb una extensa trajectòria que va evolucionar de l'escultura monumental cap a l'abstracció. Després de la Guerra Civil es va veure obligat a marxar a l'exili. Maties Palau i Ferrer, 1921, Montblanc. Pintor conegut com el pintor que cremava els seus quadres, després d'un conflicte relacionat amb la venda dels seus quadres. El seu estil combina cubisme, fauvisme i expressionisme amb colors intensos i figures molt característiques. Joan Moncada i Planes, 1925, Barcelona. Dibuixant i pintor que va evolucionar de l'expressionisme cap al constructivisme i l'abstracció. El seu art manté una estructura geomètrica marcada per una clara intuïció matemàtica. Colita, Isabel Esteve i Hernández, 1940, Barcelona. Fotògrafa especialitzada en el retrat i el reportatge. Va ser una gran cronista visual de Barcelona i dels profunds canvis culturals i socials de la segona meitat del segle XX.